El Barça torna a les competicions europees. Primer partit del 2018 a la Lliga de Campions. A Stamford Bridge, un escenari que porta bons records i mals records també als barcelonistes, ja que de la darrera dècada els duels entre l'equip de l'Oest de Londres i el Futbol Club Barcelona s'han convertit en tot un clàssic de les competicions europees. Pocs equips expliquen també la tendència actual del futbol modern com el Chelsea. El Chelsea és un equip de l'Oest de Londres, barris benestants, barris elegants, barris on no hi manca de res, però durant molts anys aquest equip era modest, vivia a l'ombra dels equips més grans de Londres, com el Tottenham Hotspur i l'Arsenal, equips del nord, o el West Ham, un equip d'una zona més treballadora, més obrera, com és els barris de l'est de la capital britànica. Però el Chelsea, mica en mica, va aconseguir tenir una bona generació. Als anys 50 guanya una Lliga, també una Copa, però el que el fa interessant aquest club és el seu perfil social. A mitjans dels anys 60, el Chelsea es va convertir en un dels clubs on es van fer els primers experiments d'introducció de la nova política als estadis de futbol, i no d'una forma molt agradable. Membres de grups d'extrema dreta, sobretot el National Front, van començar a les portes de Stamford Bridge per començar a captar joves i introduir-los a través de les graderies també a moviments polítics, a moviments skins, a moviments feixistes, que d'alguna forma el que feien era perseguir els immigrants que arribaven a Londres o als moviments d'esquerres. Durant els anys 70, visitar l'estadi de la Chelsea i Stamford Bridge va ser realment perillós, amb moltes agressions i fins i tot persones que acaben a l'hospital en coma. Una de les persones agredides, per exemple, a inicis dels anys 80, va ser un jove amb arrels pakistaneses, Sadiq Khan, que acabaria sent el primer alcalde musulmà de Londres. I, de fet, Sadiq Khan, que li agrada molt el futbol, quan va ser agredit per l'afició del Chelsea, va decidir que havia de buscar un altre equip, que aquest no li agradava, i es va fer del Liverpool. Coses de la vida, l'alcalde de Londres és del Liverpool, una altra ciutat. El Chelsea, després que els anys 80 entrés en una fase amb moltes sancions per culpa d'aquestes agressions, acabaria intentant modernitzar-se. El 1983-84 fitxen per primer cop un jugador de color, Paul Canoville, que inicialment no és ben rebut per la seva afició, aquesta afició d'extrema dreta. Però, mica en mica, el Chelsea es globalitza, es modernitza i intenta, amb el suport de la Federació Britànica, fer fora aquests hooligans d'extrema dreta de l'estadi. Coses de la vida, el canvi definitiu arribarà quan un empresari estranger, rus, Roman Abramovich, i a més jueu, acaba comprant el club, cosa que provoca la indignació d'aquests aficionats que defensaven que el Chelsea havia de ser la bandera d'un Regne Unit, d'una Gran Bretanya, sense estrangers. I fitxant jugadors, molts d'ells africans, com Didier Drogba, el Chelsea acabarà sent per primer cop campió d'Europa. És a dir, els millors anys de vida del Chelsea han estat els anys de la globalització, cosa que ha provocat un divorci amb aquests grups d'extrema dreta que segueixen d'alguna forma anant a seguir el club, però han quedat ja fora de l'estadi a Stamford Bridge.